Des del 23 de desembre del 38 al 10 de febrer del 39, per tant estàs parlant de gairebé un mes i mig, t'adones que no va ser un passeo. La recreació de la Batalla de l'Ebre en 18 capítols que hem recuperat els últims dies és una de les propostes documentals més ambicioses de la història de la televisió de proximitat. Coproduït per TAC12 i Canal Terres de l'Ebre, Tremolós recupera un dels fets més importants del segle XX, amb testimonis directes i estudiosos de la matèria. 115.000 llars han connectat amb ella i us emplacem a fer un altre cop el 19 de gener quan estrenem l'epíleg de Tremolós. Deixem enrere l'any 2018 i encetem un 2019 especial, molt especial per aquesta casa, TAC12. Fem 10 anys. És un clàssic de TAC12 recordar les informacions més destacades dels darrers 12 mesos. L'anomenat any d'incerteses, principalment pel procés obert a Catalunya, va treure 105.000 espectadors. El resum informatiu no va ser l'únic especial cuinat des de la nostra redacció. L'altre gran titular del 2018 va ser esportiu. Llums i ombres va ser la nostra manera de concretar què van suposar els Jocs Mediterranis per la demarcació i ho van fer amb una audiència de 75.000 espectadors. Una de les novetats en la programació han estat els Pastorets de l'Espluga de Francolí. L'espectacle nadalenc, protagonitzat pel Lluquet i el Rovelló, ha registrat una audiència de 50.000 espectadors, atrets per les aventures dels pastors, representades per més de 120 persones. 12! Feliç 2019! I atenció! Ens va agradar moltíssim donar la benvinguda al 2019 a 45.000 espectadors i gràcies als companys Jordi Murtró i Laura Vives des de la plaça Corsini i amb l'estrenat Carilló del Mercat Central. Comença l'espectacle visual de la Cavalcada de Reis a Vila-seca. A les acaballes del Nadal vam repetir a Vila-seca per rebre els regals a cavall i balcó a balcó, just després de l'espectacular mapping al castell. 60.000 persones van seguir el darrer gran instant de les festes al territori.